L'Esbert Dansaire de Mollet ha celebrat la 45a edició de la ballada anual de Gitanes. Aquest any, a més, ha comptat amb la participació de 4 colles convidades. El toc de festa ha servit per donar entrada als balladors de l'Escola de Dansa de l'Esbert Dansaire de Mollet. Com cada any en aquesta ballada anual de Gitanes, l'Esbert Dansaire hi ha participat amb tots els seus grups. Els 3 que té l'escola, amb els petits, grans i juvenils, a més dels adults que conformen el cos de dansa. Aquesta és la ballada anual de Mollet, de les Gitanes, i llavors aquí ensenyem els balls que portem treballant durant tota aquesta temporada, i també l'any passat vam estrenar vestits, i llavors és una manera de veure i d'ajuntar-nos tots i celebrar aquest dia. Per l'escenari de la plaça Prat de la Riba, aquest any han passat 4 colles convidades. A més de l'amfitriona, la de Mollet, també hi han participat les colles de la Llagosta, Cerdanyola, Ripollet i Santa Perpètua. La d'enguany ha sigut ja la 45a ballada de Gitanes a Mollet, una celebració que es va crear el 1970.